Avui som a Sant Cebrià de Vallalta. L'únic que abans de començar he pensat... Passa pel forn a buscar un croissant. No sé si agafar un tall de gespa de xocolata o una desbrossadora de crema. Ole tu! Ole tu! Carrer Esplanada. A una banda del carrer, número 4. Què passa ara? I a l'altra banda del carrer, número 4. Un error el pot tenir tothom. Després del 4 normalment es posa el 6, correcte. No els hi podem retreure res. Després del 6 vindria el 8. Qui han posat el 15? No, error. I després del 15, el 10. Diu que hi ha 3 carters que hi han demanat la baixa, perquè no... Però què locura és esta? Una de les queixes més habituals als pobles és que hi ha carrers que hi falta llum. Li heu de dir a l'alcalde que posi més faroles. No es diuen faroles en català, senyora, es diuen fanals. I a Sant Cebrià no en falten. Un a sobre l'altre. Te habrá costado una pasta esto. És habitual posar un fanal a sobre l'altre? Normal no deberia de ser això, eh? No. És que a mi me sembla que això ha sigut una cosa de... Una cosa de... Que algú s'ha aprofitat, eh? Uy, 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 uy. Jo us algo perquè jo no sóc polític, eh? Si viu bé a Sant Cebrià de Vallalta? Sí, viu bé. Que sí, claro que sí. Vostè, Joan, havia treballat en un hotel. Sí, Hostal La Gavina. S'agaró tothom... És on van gravar lo del 3 estrelles. Ah, això mateix. Estava quasi sempre a l'habitació tant de l'Ava Gardner com de l'Ellis Taylor. Que fuerte, no? Amb l'Ava Gardner m'ha passat un fet. Estava de room service, Bevia whisky, la Wagner. força. I Va. agafava una castanya de tant en tant, no passa res. Sí. Pues un dia entro allà a l'habitació i em diu escolta'm, aquest llum d'aquí m'enlluerna, eh? I espera que te l'afluixaré. I la tia m'agafa així. Ep, Bé, va, i em va pujar perquè li pogués. per poder desenroscar la bombeta. Això va passar una vegada. Sí, perquè si passen dos... Llavors tenia 17 anys. Fíjate. No sé si mirem mai el programa del Juan y Medio. Perdón un segundito porque no sabemos si asistimos a una muerte en directo. S'ha quedat dormida. Què li sembla, capítol? Jo això, Sobre se n'en m'agrada riuen, eh? més la riera a mi. Però aquest home ha de pensar quina classe de programa està fent que la dona s'hagi dormit, eh? Perquè vosaltres no us heu pas adormit aquest rato. No. La mar de gusto. Tenim fills de la teva edat i tot Sí. això, eh? No. Teniu fills de la meva edat? Sí, home, clar. Bueno, quina edat es penses que tingui jo, aviam? Ets jove, tu, 40 anys? Toma liada. No, 35. 35, 31. 35, 38, Joan? No, tu en tens més de 45. Toma! És l'edat d'en Joan Lluís. Quants en tens, Joan Lluís, aquest? El meu fill, ell en té 52. Home, és que al final poder te col·locaran a 75. Producció, el carnet d'identitat, sisplau. A ver. De quin any? Del 3 del 86? No, 86, no pot ser pas això. Basta ya de tantas humillaciones. Home, no pot ser pas. Ho diu el DNI. Dels- Hi ha molta maldat en este món. 30 anys. 30 anys. Aquest a la meva edat només tindrà les orelles. Jo marxo, no m'havien tractat mai tan malament en un puesto. Adéu. És legal? No se'n fien, eh? Però millor no és legal, eh? Jo crec que sí. A mí me da pena el chico. Què és això d'aquí? Això és un pi. Un pi? Bueno, és un tió, no? Un tio, sí. Un tio pi. ¿Qué diantres es eso? I aquest fa 2 anys que hi és aquí. Sí, però es conserva bé. Però què els expliqueu a la canalla com passen aquí el mes de febrer? Em diuen que no pot ser que això caigui i que els expliqui sa mare. Jo d'estos passo. Està invernant. Està invernant. Molt ben pensat, doctor. Encara que no sigui època, ja que hi som, caguem el tió, no? Caga, tio, caga'm en un bon sarró. Caga què? Per mi sí, els altres no. Si no, hi darem bon cop Cada uno a su bola. de bastó. Mira. Hòstia, capítol, estaves Oh, trencat, és que el li he bastó. dat un bon cop de bastó. No, li has mira, fotut, ja li has es fotut nota, fort, ja. eh? Ole tu! Ole tu!